s'està creant un nou tipus d'economia que ja no es tracta tant en tindre objectes, comença a aparèixer el comerç de serveis. Fins i tot s'està pensant avui en dia en el software ja no com un objecte que compres i que es lliura amb una llicència, sinó existeix una eina de base, un corpus de coneixement comú, que és el software lliure, que utilitzen totes les companyies, i després diferents companyies i organitzacions ofereixen serveis basats en aquest software. El programari lliure s'està convertint en una cosa comú a totes les empreses, a tota la societat, i que es comparteix i es desenvolupa plegats, i a partir d'aquí les diferents empreses, com per exemple la de l'antic Ponent, l'anterior Ponent, es dediquen a agafar i oferir serveis de customització, serveis web, diferents tipus de coses a sobre d'això. Hi ha una transformació. Això pot esdevenir una oportunitat, tot aquest canvi econòmic, tot aquest canvi de consciència pot esdevenir una oportunitat de cara al desenvolupament sostenible.